Ho esteu veient aquests dies a la premsa local, al Regió 7, i des de Televisió Manresa volem parlar-vos i recomanar-vos una oportunitat molt, molt excepcional. Serà aquest cap de setmana aquí, al Palau Firal de Manresa. Outlet Sofà, de Vilafranca del Penedès, al igual que la important fàbrica internacional que el subministrava, han tancat les seves portes i ha quedat moltíssim estoc per saldar, per vendre a qualsevol preu. Us estem parlant d'una oportunitat única. Serà aquí, al Palau Firal de Manresa, aquest proper cap de setmana, els dies 5, 6 i 8 de novembre. Divendres 5, dissabte 6 i dilluns 8 de novembre, de les 10 del matí a les 9 de la nit, ininterrompudament. És per això que s'ha organitzat una fira on podreu gaudir de descomptes increïbles, descomptes de fins al 80%. Sofàs des de 79 euros, chaiselongues des de 195, sofàs llit des de 95 euros, matalassos des de 29 euros i així moltes més ofertes. Amb unitats limitades, pel que us recomanem que no us encanteu. Sembla increïble, però és veritat, moments una mica complicats en els que no podem estar-nos quiets i hem d'aprofitar ocasions com aquesta. Amb facilitats de finançament i regal d'un dècim de loteria per a tots aquells que feu la vostra compra i feu el finançament especial aquest que us ofereixen. Per als que comprin i decideixin pagar còmodament, tindran aquest dècim de loteria de regal. A més, per passar una mica el fred, hi haurà xocolatada calenta i melindros gratuït per tothom. Recordeu, els dies 5, 6 i 8 de novembre, aquí al Palau Firal de Manresa, aquesta liquidació total de material, de sofàs llit, fins a esgotar existències a preus increïbles. Recordeu, descomptes de fins al 80%, no ho deixeu passar.